nivell urbanístic per lluitar contra el canvi climàtic, crec que s'han de fer moltes coses en concret i per no allargar-nos massa. Apuntaria quatre aspectes. La mobilitat, per disminuir les emissions de CO2 i per millorar la salut de les persones i el confort de la ciutat, menys soroll i menys contaminants. El tema dels espais verds, és a dir, la gent necessita tenir espais verds propers a casa i, a més, no només per un tema de salut, sinó també per un tema del rendiment mental, que està demostrat que és molt millor quan estàs vivint en un entorn més tranquil. El tema de l'habitatge, per descomptat, és a dir, la ciutat ha d'oferir uns habitatges en condicions, uns habitatges que et facin realment d'abric i de termo, que tu no hagis de portar-lo a dintre de casa teva. Per tant, tot el tema de l'eficiència energètica dels habitatges és bàsic. I el tema de l'energia, el deixo pel final, però no és el menys important. La ciutat és el gran consumidor d'energia, però encara no hem assolit l'objectiu que seria que siguem també uns bons productors. La Meridiana és precisament una de les vies que ens pot... és una demostració dels contrastos que té la ciutat. Per una banda, tenim una antiga trama de vianants, que és com era la ciutat antiga, i en canvi després tenim la Panda, que està semi-humanitzada perquè s'hi ha fet una rambla al mig perquè pugui hi ha una certa utilització per part de les persones, i després tenim tota la part de la Meridiana, que és tota l'entrada i sortida de Barcelona, on veiem que està totalment dedicada al transport i als cotxes i que els humans no hi tenim res a fer-hi. Una ciutat com Barcelona té uns reptes molt importants amb el tema del transport públic i genera molts llocs de treball. Per tant, hi ha molta gent de fora, de les àrees metropolitanes i de les àrees del voltant, que venen a treballar. Si hi haguessin unes maneres d'arribar en transport públic o que, com a molt, els cotxes privats es poguessin deixar a l'entrada de la ciutat, això faria disminuir moltíssim tot el que és el transport privat per dintre de la ciutat. Clar, com a societat som responsables, som corresponsables, perquè nosaltres estem produint moltes emissions i estem consumint molta energia. Clar, per tant, tenim l'obligatorietat, penso jo, de fer el que puguem per minimitzar els impactes. No ens hem de confiar en que tenim un clima bastant benigne, que el tenim, és una sort, però així i tot els efectes són evidents. I en la salut de les persones són importantíssims.